Aquest cap de setmana els carrers de Barcelona donen la benvinguda al Nadal. Són els primers dies amb els llums encesos. L'encesa de llums té lloc divendres a l'Eix Maragall i els ornaments lluminosos romandran il·luminats arreu de la ciutat fins al 6 de gener. També divendres la Fira de Santa Llúcia s'instal·la a l'Avinguda de la Catedral i commemora els 229 anys d'activitat. Dissabte obre les portes la Fira de Nadal de la Sagrada Família, on també trobareu tot el que necessiteu per celebrar les festes. Us convidem, a més, a demostrar la vostra generositat amb els més necessitats del nostre entorn. Torna al gran recapte d'aliments. Gener és la setena edició i permet proveir els magatzems dels bancs dels aliments de queviures bàsics per a un període de 3 mesos. Enguany se celebra divendres i dissabte. Hi ha 2.500 punts de recollida arreu de Catalunya i són necessaris 25.000 voluntaris. L'objectiu és arribar a les 4 tones i els productes més necessaris són oli, llet, llegums i conserves de carn i peix. El cinema amb més consciència social s'aplega aquests dies al Cinema Girona amb la 12a edició del Festival de Cinema i Drets Humans de Barcelona. El cicle programa 140 pel·lícules que denuncien situacions locals o globals. La majoria s'estrenen per primera vegada a l'Estat i tracten temes com les condicions laborals, les minories, els desapareguts, els refugiats polítics o els drets de gènere, entre molts altres. A més, participen en el festival una quarantena de realitzadors en diverses taules rodones i col·loquis. I en matèria ambiental, Barcelona se suma aquest diumenge a la Marxa Mundial pel Clima. S'ha convocat el dia abans que els líders mundials es reuneixin per arribar a un acord per frenar el canvi climàtic. La marxa ciutadana surt de l'Avinguda de la Catedral i té previst acabar al Parc de la Ciutadella amb l'objectiu de fer pressió per aconseguir polítiques més compromeses. L'agenda de la ciutat convida, sens dubte, a sortir de casa. Gaudiu del cap de setmana. And the possibility.